dels Diputats, us anuncio que tindrem el dimecres la compareixença de la presidenta del Consell de Seguretat Nuclear per tal que expliqui els incidents ocorreguts a la planta d'Ascó. Nosaltres, com us vam dir en el seu moment, com a partit de govern, amb la responsabilitat que implica ser un partit de govern, volem saber què és el que va passar i ho volem saber per boca del màxim responsable de la garantia de la seguretat nuclear en el nostre país, que és la presidenta del Consell de Seguretat Nuclear. I per això demà es constituirà la ponència del Consell de Seguretat Nuclear del Congrés dels Diputats i acordarà que sigui aquest mateix dimecres que es procedeixi a la compareixença de la presidenta del Consell de Seguretat Nuclear perquè ens expliqui de primera mà què és el que va passar i perquè, en definitiva, nosaltres el que volem és que aquests incidents no es tornin a produir més en el futur. Si hem de continuar convivint amb l'energia nuclear en el nostre país durant un determinat període de temps, volem que això sigui sobre la base de la màxima garantia de seguretat. I nosaltres, els socialistes, com a partit de govern, serem els màxims garants de la seguretat nuclear en aquest país. Mentre hi hagi energia nuclear, en garantirem la seva seguretat i serem el màxim exigents amb aquells que no compleixen amb la legislació i que són irresponsables en la gestió de les plantes nuclears. Però, torno a repetir, volem saber què és el que ha passat i ho volem saber perquè tot això no torni a succeir, perquè no volem que torni a passar en el futur un episodi com el que hem vist recentment. I això segurament no tindrà altra conclusió que esperem treure d'aquesta compareixença, en la que segurament les centrals, les empreses gestores de les centrals nuclears del nostre país hauran d'apostar per la millora dels seus recursos en inversió en instal·lacions, en inversió en qualificació del seu personal tècnic, en definitiva, amb majors garanties de seguretat. És el que en volem extreure a casa nostra perquè això no torni a passar, en primer lloc, i en segon lloc també perquè siguem capaços de diversificar l'economia que tenim a casa nostra. I els ciutadans i ciutadanes que viuen a la Ribera d'Ebre saben millor que ningú que més enllà que la central nuclear pugui donar llocs de treball, és indispensable que es diversifiqui l'economia productiva del nostre territori, que s'aposti decididament també per aquestes comarques a través d'infraestructures, a través de més inversions que els faci més competitius per tal de poder tirar endavant les seves economies i la seva manera de ser. Per tant, voldrem saber què ha passat amb aquest incident, però volem saber-ho perquè això no torni a succeir i perquè ens permeti també, i els permeti als ciutadans i ciutadanes de la Ribera, continuar sent orgullosos i sentir-se orgullosos d'allà on viuen, d'allà on treballen, del seu país, de la seva terra, i puguin continuar duent a terme les seves tasques i les que puguin venir en el futur.